Gràcies, senyor alcalde. Bé, portaríem a aprovació l'addenda número 4 del Pla Estratègic de Subvencions d'aquest any 2021. En aquesta addenda s'estableix habilitar crèdit pressupostari a la partida Ajuts Garrotxa Prop amb una dotació màxima de 150.000 euros per fomentar la compra de proximitat arran de la crisi generada per la pandèmia de la Covid-19. Està marcat dintre el Pla de Reactivació Econòmica de la ciutat. Gràcies. Gràcies, senyora Torres. Com saben, cada vegada que fem un canvi l'hem d'incorporar, senyor Riera. Després parlarem del conveni concret, eh? Sí, en aquest cas, el passat mes de gener ja vàrem aprovar aquesta assignació, que són 150.000 euros que venen del fons Covid, que van en un sentit, en un conveni amb a prop. En aquest cas, doncs, es tracta de legalitzar, no?, aquesta situació, de fer-la efectiva, fer feina a nivell legal, cap a una associació que és per al foment del consum local de la Garrotxa. En aquest cas, doncs, aquí sumem l'Associació de Comerciants d'Olot i el Turisme Garrotxa, l'Associació d'Hostalatge i els placers, per tal de que puguin accedir a aquests diners. Nosaltres ja vàrem dir en el seu moment que això no ens desagrada, l'idea és bona per tal d'intentar dinamitzar una mica aquesta xarxa de comerç local, però per nosaltres, ho vam dir en el seu moment i creiem que encara hi som a temps, això hauria de ser efectiu a tota una xarxa d'establiments més àmplia, no? Més enllà d'aquells que estan associats, podríem anar una mica més enllà o podríem intentar aconseguir un volum més important. I per tant, doncs, en aquest sentit, clar, es queda com una mica curta, ja que la idea és bona, però la manera per nosaltres no és suficientment bona. I finalment, si parlem de 150.000 euros dividit en un volum de 50, estem parlant de 3.000 beneficiaris, beneficiàries, i com acabem de dir molt bé, en aquest cas, doncs, a la ciutat hi ha 36.000 habitants, o sigui, estem més de 36.000 habitants i, per tant, per ràtio, és una cosa una mica escueta. Entenem que tampoc tot pot anar al mateix cistell, eh? No tot pot anar al mateix sac i, per tant, doncs, és una cosa limitada. En aquest cas ens abstenim i en el següent punt, doncs, ja seguirem una mica en aquesta idea o en aquest principi d'anar desengranant una mica això per tal de poder millorar o poder incentivar o poder aprofundir una mica que aquesta fórmula sigui més efectiva o sigui més pròpia per poder arribar al màxim de persones possibles o al màxim d'entitats a nivell econòmic possible. Gràcies, senyor Riera. De tota manera, moltes d'aquestes coses les tractarem en el punt següent. Ara el que fem és ben bé el Pla Estratègic de Subvencions. Senyor Guix, vol intervenir en aquest apartat? El senyor Mir? No, sí, el senyor Mir, endavant. No, simplement dic que hi votarem en contra, però ja farem l'argumentació en el punt següent. Gràcies, senyor Mir. Però el grup d'Esquerra, senyora Suescon. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres hi votarem a favor i, en tot cas, doncs, en el proper punt, doncs, ja afegirem comentari. Gràcies. Gràcies. Li sembla bé, senyor Riera, que tractem el que ha explicat en el punt següent? Sí? Doncs... I tant, jo dividi la meva intervenció en dos aspectes per no fer-me llarg. Perfecte. Doncs ara el que faríem és aprovar o no aprovar, votar el Pla Estratègic de Subvencions. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, donaríem doncs aquesta modificació del Pla Estratègic preaprovada. Passaríem ara sí a aprovar o no el conveni de col·laboració en relació al programa d'ajuts Garrotxa Prop. Té la paraula el regidor Estanis Vaireda. Gràcies, senyor alcalde. Tots som molt conscients de les dificultats que estan passant en aquests moments en molts negocis de la nostra ciutat, especialment del comerç i de la restauració. Des del primer dia d'aquesta pandèmia hem treballat conjuntament amb els agents econòmics i també amb la resta de grups municipals aquest pla de reactivació econòmica per intentar ajudar a resistir i a superar aquestes dificultats. El pla incluïa diferents accions que tenen com a objectiu la promoció del comerç local, la fidelització de la despesa a casa nostra i també la digitalització dels establiments. Avui, amb aquest conveni,
aprovem aquests diners per donar a aquesta associació, per impulsar aquest projecte de l'Olot Més 50, que aniran a la prop i que precisament ens permet tres dels objectius que teníem amb aquest pla de reactivació econòmica, que és el d'incentivar el consum, que amb aquests diners es podrà doblar, fidelitzar la despesa i, per tant, que la gent faci la despesa en comerços de casa nostra i també introduir en les tecnologies a molts comerços i a molts restaurants i empreses de serveis. L'aportació preveu aquests 150.000 euros, el conveni es fa amb aquesta nova associació, que es diu Associació pel Foment del Consum Local, i que està constituïda expressament per aquest projecte, amb tota l'Associació de Comerciants d'Olot, Turisme Garrotxa, l'Associació d'Hostalatge i els Placers. En total, aquestes quatre associacions agrupen 350 establiments de la nostra ciutat i de la nostra comarca. Però recordar també, jo ho vaig dir en l'anterior ple, ja m'avanço a un dels comentaris que ha fet el senyor Riera, aquesta campanya va dirigida a tots els establiments. És a dir, no cal estar associat per participar d'aquesta campanya. Això ja ho vam dir, senzillament, que aquestes quatre entitats són les que constitueixen l'associació, perquè necessita una associació, es necessita un NIF, es necessita un actor jurídic per poder impulsar el projecte, però tots els comerços, tots les empreses de serveis, tots els restaurants es poden participar d'aquest projecte, independentment de si estan associats o no en algun d'aquestes agrupacions. I, per tant, aquesta campanya esperarem en quin moment és més adequada de fer. Estem doncs, coordinats, evidentment, amb les associacions empresarials. Hem d'esperar, com a mínim, que els restaurants puguin obrir doncs, els vespres per donar-los la màxima possibilitat i que no tinguin les restriccions que tenen ara del 30%, però ho tenim tot a punt amb aquest conveni, jurídicament, tecnològicament. Tenim la campanya a punt també per fer i, per tant, de seguida que estiguem en una situació més normalitzada en quant a la pandèmia i que, per tant, tots els restaurants i comerços puguin ja donar el màxim de servei possible, doncs engegaríem aquesta campanya. Moltes gràcies, senyor Vayreda. Intervencions. Ara sí, senyor Riera, li torno a donar la paraula. Sí, una mica seguint el fil del que dèiem abans i per continuar una mica el que deia el propi regidor Estanis, ho deia molt bé, en aquest cas doncs, es tracta de fomentar la compra de proximitat. Per tant, perfecte, benvingut sigui. En aquest cas, doncs, insistir una mica en la idea aquesta de tots els establiments d'Olot i en extensió de la comarca, perquè entenem que l'ENS que promou això no només ho fa a la ciutat d'Olot, sinó que es fa a nivell comarcal, i una mica constatar aquests dubtes, com que falta una mica encara fins que es pugui aplicar, entenem que hi ha temps, suficientment temps, i hi ha prou voluntat política col·lectiva per poder millorar això, per poder-ho aprofundir, per poder-ho maximitzar, doncs, diferents dubtes que ja es poden entreveure una mica amb el discurs del punt anterior, però per constatar-los, per un cantó, doncs, una mica la part d'aquelles persones que no tenen mòbil o que no tenen la capacitat d'accedir a això, sigui per edat o sigui per coneixement, no és només una cosa d'edat, sinó que és una qüestió de capacitat o d'entendre aquesta forma o aquesta manera com una forma vàlida i actual, que ho és, evidentment, però que no tothom hi està acostumat, no totes hi estem acostumades, no totes ho veiem com una pràctica habitual. Per tant, hem de parlar del concepte de la bretxa tecnològica, de la bretxa digital, i, evidentment, l'altre punt important per nosaltres doncs, són tots els possibles establiments que se'n puguin beneficiar. Més enllà d'aquells que estan organitzats de forma col·lectiva en quatre elements molt importants, que ja han dit, doncs, en aquest cas, Comerciants d'Olot, Diaco, persones del món del turisme, via Turisme Garrotxa, hostalers, via l'Associació d'Hostalatge o els placers de la pròpia plaça Mercat. Entenem que hi ha altres entitats associades o no, que també haurien d'entrar dintre d'això de forma col·lectiva. I, per tant, creiem que una part molt important doncs, és més enllà d'aquests 350 que ens deia
el propi estanis que estan associats aquí dintre, exactament quants són els que estan registrats i registrades, i que seria interessant de maximitzar aquest nombre. I, per tant, creiem que s'ha de fer un incís o un punt important en aquest sentit. Per un cantó, saber fins a quin punt s'està fent difusió d'aquest programa per tal que arribi al màxim d'establiments i al màxim de població possible en tots els seus aspectes, si s'han visitat, si s'han trucat o si s'ha fet arribar algun tipus de convocatòria a tots els establiments de la comarca explicant aquesta proposta, si han rebut aquest coneixement, i si no, encara hi som a temps, per tant, que es faci, perquè alguns d'ells no l'han rebut o no n'han tingut suficient en constància, insistir-hi, en tot cas. I llavors, més enllà d'això, saber si això és extensiu, ja no només a nivell de barri vell, a nivell de ciutat. Hem d'entendre tots els barris, hem d'entendre el barri vell i hem d'entendre la comarca, com poder arribar a la resta de pobles perquè sigui una qüestió més a nivell comarcal, sobretot entenent que nosaltres funcionem molt amb una praxis comarcal. Entenem que és un país format per comarques, però hi ha comarques que tenen més sentit, ja que poder no entenen tant, la nostra precisament sí que té un concepte molt important de funció a nivell estratègic. I per tant, doncs, és important saber com s'arriba a tots aquests pobles. I més enllà d'això, doncs, constatar una mica que entenem que aquesta eina, aquesta idea hauria de ser per tots i que hauria de ser per tothom. I ens sembla que ara encara no és suficientment per tots ni és suficientment per tothom en el sentit aquest. Si podem fer aquesta part de pedagogia, d'explicar-ho, d'apropar-ho amb elles, aquest aprop serà molt més proper que no pas si no tenim la capacitat de fer-ho com que hi tenim temps per la qüestió restrictiva. I en el moment que això es desplegui es podrà fer una praxis a nivell econòmic i fins i tot una praxis que això pot servir per més endavant poder fer un altre tipus de campanyes de forma organitzada que tingui la capacitat d'agrupar els quatre grups organitzats més importants a nivell comarcal i tota la resta que no estan organitzats de forma específica ara mateix, que aquesta xarxa, aquesta manera de treballar de forma compartida, de forma col·lectiva, pugui beneficiar-nos a tots i a totes com a consumidors i pugui beneficiar-nos a tots i a totes com a productors o com a comerciants o com a persones que estiguem interessades en poder millorar aquesta marca Garrotxa i, per tant, poder tirar endavant això. Ens abstenim en aquesta voluntat de millorar-ho i en aquesta proposta activa aquí al ple i quan faci falta per tal de millorar-ho i amb aquesta voluntat d'expandir al màxim aquesta capacitat que puguin tenir un nombre econòmic petit, limitat, el que tenim, el que es pot, dintre d'unes campanyes diferenciades i en diferents usos, però que ens poden ajudar a fer un incentiu a nivell col·lectiu, ja no només econòmic, sinó a nivell d'autoestima. És una cosa que també necessitem ara mateix. El punt aquest d'autoestima és bàsic i fonamental per tirar endavant una situació que econòmicament és bastant complexa per a moltes persones en molts nivells. Moltes gràcies, senyor Riera. Per al grup del PSC intervé el senyor Mir. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, aclarir, hem dit que votaríem en contra del punt anterior, evidentment d'aquest també, però evidentment no votem en contra d'ajudar els comerços, faltaria més. Crec que ja hem demostrat sobradament amb les accions que hem fet i amb les aportacions en aquest ple que ens importa molt el comerç d'Olot, el comerç de proximitat, i que cal ajudar-lo fins on faci falta. El que no compartim és aquest tipus d'ajuda que es planteja avui en aquest format concret. I, per tant, per això nosaltres hem dit que votaríem en contra. Ens sembla que aquest tipus d'ajuda, primer, és una ajuda discriminatòria perquè no tothom hi té accés. Tot i que el regidor diu que tots els comerços hi podran participar, és evident que no tots hi participaran, per els motius que sigui, perquè hi haurà possibilitats tecnològiques o tècniques o d'oportunitat i, per tant, no hi podran participar tots i, evidentment, tampoc hi podran participar tots els olotins, primer per el nombre, evidentment, però també perquè això exigeix tenir un tipus de telèfon mòbil, perquè la gent amb menys recursos segurament tindrà més dificultats per accedir a aquestes ajudes i, per tant, ens sembla que en aquest sentit és discriminatori tant pel comerços com pel consumidors.
creiem que tampoc aquest tipus d'ajut no garanteix en absolut que les ajudes arribin a qui més ho necessita. Em sembla que és just el contrari. Qui és el ciutadà que més facilitats tindrà per accedir a aquestes ajudes? Aquells que tinguin més recursos, més coneixement tecnològic, més facilitat doncs, per utilitzar una aplicació, etc etc. I, per tant, en aquest sentit, crec que això tampoc ens ajuda o ajuda aquelles persones que més ho necessiten i que segurament tindran més dificultats per accedir a aquest tipus d'ajut. En tercer lloc, estem fomentant consums que potser no són els desitjables. Aquí no es discrimina quin tipus de consum, eh? Per tant, estarem donant ajudes a compra de tabac, d'alcohol, d'articles de luxe i d'altres articles que segurament no són de primera necessitat. I, per tant, en aquest sentit, ens sembla que amb diner públic donar ajudes per finançar indiscriminadament qualsevol tipus de consum no ho veiem oportú en aquest moment. També aquests ajuts segurament beneficiaran a molts consumidors que potser no s'han vist afectats pel tema Covid. Potser són gent que ha continuat treballant en absoluta normalitat i que bé, aprofitaran no, doncs, aquest ajut doncs, per poder fer unes compres a menor cost. Jo entenc que la part del comerç s'ha doncs, de potenciar d'alguna manera, però no ens sembla que aquest sigui un ajut oportú ni que calgui en aquest moment. Eh? Nosaltres preferim ajudes més directes on calgui, no? Ajudes a qui realment les necessitin, tant siguin comerços, evidentment que han hagut de tancar perquè doncs, el confinament així ho ha requerit i, per tant, subvencions directes, ajudes directes en aquests comerços que realment hagin vist disminuïda de manera important la seva activitat i també ajudes al consum a aquelles persones que ho necessiten. Per exemple, hi ha exemples clar, una targeta Monedé, no?, que es donen a l'estiu als alumnes doncs, perquè puguin comprar aliments de proximitat o coses d'aquestes que vagin directament dirigides a consum molt concret, molt de primera necessitat, a consum de proximitat, que es pugui comprar en botigues petites de la ciutat i que sigui un consum doncs, per alimentació, per elements de primera necessitat. I altres coses que es poden fer, per exemple, per potenciar el consum, el comerç de proximitat, doncs, limitar les grans superfícies, com ja hem explicat a vegades, o fer un lot més atractiu perquè vingui gent doncs, a la ciutat i que els comerços doncs, tinguin més activitat. Hi ha moltes maneres de fer inversió, hi ha infinitat de maneres. Aquesta no ens sembla a nosaltres que sigui la manera correcta. En el conveni hi ha un apartat que parla de protecció de dades, que diu que això vindrà reflectit en un annex que no hem vist, suposo que potser no està acabat, ens agradaria veure en aquesta nit, perquè ens preocupa una mica el tema de protecció de dades, eh? Perquè crec que el conveni diu que totes les dades dels consumidors doncs, es passarà la informació a l'Ajuntament, bueno, veure aquesta protecció de dades com queda garantida en tot aquest procés. Eh? Per tant, per totes aquestes raons que us he comentat, nosaltres també en aquest punt votarem en contra. Gràcies, senyor Mir. Per al grup d'Esquerra intervé el senyor Suescon. Endavant. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres ja ho vàrem comentar en l'anterior ple. Davant d'aquesta proposta, la nostra posició és a favor. Entenem que en aquests moments, i encara que no fossin aquests moments, és una bona proposta, és una proposta d'inici, és una proposta que s'entén que té millores, que té camp per córrer, però en tot cas, amb la situació amb la que ens trobem ara, interessa fidelitzar doncs, la gent al comerç d'Olot, donar primeres oportunitats i, per tant, és una proposta que entenem doncs, que és bona. També pensem, per altra banda, que qualsevol tipus d'ajuda no arriba a tothom, no pot arribar a tothom. Sempre hi haurà alguna part de persones que per X circumstàncies, per X motius, que a vegades se'ns escapen de les mans, no quedaran, en aquell moment no poden assumir i assolir i ser beneficiosos d'una ajuda. I aquí entren tots els tipus de col·lectius.
Per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, bueno, nosaltres doncs, entenem que és una bona proposta i és una proposta d'inici i que, evidentment, tal com deien doncs, els nostres companys doncs, de la CUP, en aquest cas hi ha camí per córrer, hi ha millores, però en tot cas entenem que com a qualsevol proposta i projecte d'inici doncs, s'ha de ser resilient i s'ha d'estar obert sempre a millores i per tant entenem que es pot millorar. Llavors, en tot cas, és una proposta que el que intenta és ajudar doncs, el comerç d'Olot i si pot arribar més, doncs molt millor, fidelitzar i entenem doncs, que qualsevol persona que pugui doncs, consumir doncs consumirà i, per tant, se'n pot beneficiar. Aquest és el nostre posicionament en aquest sentit. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Svescun. Senyor Vayreda, vol respondre a les intervencions? Sí, gràcies, senyor alcalde. Aquesta és una proposta que el que deia el senyor Riera, no la podem estendre a la comarca, perquè és clar, nosaltres legalment només podem ajudar i donar diners a establiments de la ciutat i a persones de la ciutat. Per tant, sí que hem enviat una carta a tots els alcaldes de la comarca explicant la nostra proposta, perquè si ells des de la comarca volen fer una iniciativa semblant, doncs cadascú la pot fer en el seu àmbit, però no la podem fer comarcal, tot i que ens hagués agradat, però això no és possible. També s'ha fet s'ha enviat una carta a tots els establiments de la ciutat. Em sembla que hi ha alguns s'han enviat més de 600 cartes per informar-los d'aquesta campanya, per explicar-los que s'hi poden acollir. I com ja els hi vaig comentar l'anterior ple, o fa dos plens, tenim una persona dedicada en aquest tema que està fent doncs, comercialització diguem, de l'aplicatiu, està anant a visitar restaurants, bars, comerços, perquè es puguin afegir. I estem intentant millorar tota la difusió a través de xarxes socials, ara doncs, amb uns adhesius als establiments que estan adherits, etcètera, etcètera. Per tant, l'objectiu és com més establiments, com més activitats tinguem, en això estem d'acord, doncs molt millor. I per tant, aquesta feina de difusió s'ha fet. Nosaltres, com ho deia també el senyor Mir, entenem que avui en dia, no diré que tothom, però gairebé tothom té mòbil, tothom l'està utilitzant i si no, tothom té algun familiar que el pot ajudar. I per tant, per qualsevol activitat, ho hem vist ara, qualsevol ajuda es necessita fer-ho a través de les tecnologies de la informació i la comunicació. Si no, també és veritat que tenim l'oficina de reactivació que els pot ajudar, tenim els gremis, però és que aquest tipus de campanyes, que des d'un punt de vista conceptual s'han fet en molts municipis de Catalunya, totes, s'ha utilitzat la tecnologia. Has hagut d'entrar en una web i imprimir-te uns vals per anar als comerços. És a dir, en tots els casos de les desenes d'ajuntaments que han fet campanyes semblants a aquesta, s'han fet tecnològicament, totes. I per tant, és que bueno, hi pot haver que en pot quedar algun marge. D'acord. Els establiments, no cal cap tecnologia. Això es fa amb un mòbil, o Android o Apple, i amb un mòbil normal es pot fer. Per tant, no requereix instal·lar res en l'establiment. Per tant, en aquest sentit, no genera, ens sembla, cap discriminació. Ja dic, insisteixo, està obert a tothom, a totes les entitats, si estiguin o no associades als gremis. I respecte al senyor Mir, senyor Mir, jo aclarir-li que això no és una ajuda social. És que jo tinc la sensació que vostès ho entenen com una ajuda social. Això no és una ajuda social. Això és una ajuda per reactivar el comerç, l'activitat econòmica, els restaurants i els comerços i l'activitat dels serveis a la ciutat. Si fos una ajuda social, que ja n'hem fet i que a més en farem més i n'estem fent, això es vehicula a través de les ajudes socials al Consorci d'Acció Social per necessitats bàsiques. Això és una ajuda que el que intenta és reactivar el comerç, tot el comerç, el que és gran, el que és petit, tot el que pugui, perquè al final doncs, el que és més gran doncs, mira, té llocs d'ocupació que té i té treballadors que també ens interessa que es mantinguin. Per tant, la idea és que ajudi i és una ajuda, per tant, de reactivació econòmica, no és una ajuda social. Per tant, quan feia algunes reflexions, jo no acabava d'entendre
el que ens comentava, no? D'aquest tema de la discriminació, de demanar gent que ho està passant malament. Al final és una ajuda que ens permetrà multiplicar per dos els ingressos i que, per tant, sempre serà molt més efectiva que una ajuda directa. Molt més efectiva. I, a més, és una ajuda que la proposem a partir de les converses de tots aquests grups i tots aquests gremis. Per tant, és el que també ens demanen els mateixos gremis. Per tant, no és només un invent que tinguem ara nosaltres, sinó que l'hem construït molt amb ells. És un aplicatiu que continuarà i que, de fet, ja està funcionant, que ha de continuar, que ara li farem aquesta injecció puntual amb aquesta campanya, però que durant molt de temps, com els vaig dir, això pot acabar sent o vol ser una moneda local, de dinamització del comerç local. I, per tant, continuarà, esperem que vagi creixent, però tant nosaltres com tots els gremis hi tenen moltes esperances posades i, de fet, a molts ja els està funcionant molt bé, i per tant hem de continuar, i per tant els agraeixo el vot de confiança i esperem que funcioni correctament. Moltes gràcies. Volen un segon torn d'intervenció, senyor Mir? Senyor Riera, no? Sí, res, molt greu. Sí, gràcies, senyor alcalde. Només comentar al senyor Stanis que entenc que no és una ajuda social, però nosaltres pensem com a PSC, que l'Ajuntament no pot donar diner públic en ajudes a ciutadans que no les necessiten. Evidentment, el diner públic és limitat. Jo crec que s'ha de ser molt curós a l'hora de donar diner públic en ajudes a qui realment fa falta. I em sembla que en aquest cas les ajudes arribaran precisament a ciutadans i ciutadanes, en la seva majoria, que no tenen cap necessitat de tenir aquestes ajudes per anar a consumir. Que a nosaltres ens semblaria millor lligar aquestes ajudes a gent que ho necessiti. Una cosa no treu l'altra, vull dir, el consum es va fomentar igual, però no ens sembla bé que una part dels diners dels contribuents ens vagin a ajudar a consumir persones que necessiten aquestes ajudes. Simplement era aquest aclariment. Gràcies. Sí? No, només afegir que això no és així, senyor Mir. Els diners no van a la gent que no necessita, van als comerços i als restaurants. No van a la gent. La gent no es quedarà els diners. Aquests diners se'ls ha de gastar amb l'aplicació, amb restaurants, amb bars, amb comerços, amb perruqueries. Per tant, no va a gent que no necessita. Va a les activitats econòmiques, senyor Mir. No és com diu vostè. Si són ajudes a la gent que necessita i té problemes, hi ha els serveis socials i que per això hi hem incrementat aquest any a més de 400.000 euros. I això és una part. Aquí estem fent una campanya per ajudar a l'activitat econòmica. Per tant, no insisteixin que és per gent que no ho necessita. No, és que els diners no se'ls queda el ciutadà. Els ha de gastar en els comerços i en els restaurants. Bé, crec que les posicions han quedat clares. En tot cas, no sé si hem d'anar insistint més en aquesta idea. Vale? Els hi sembla... Deixa un segon. Sí, esclar, per descomptat, senyor Mir. Però si és per tornar a dir el que ja ha dit... No, ja està, ja acabo. No, que jo entenc que els diners no, però sí que els productes que compriran se'ls queden a aquesta gent. Per tant, és un equivalent, diguem-ne. Fa que et donguin 50 euros com que et donguin 3 cartrons de Malboro, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, bueno, sí, això és res més. La idea havia quedat clara. En tot cas, portaríem la proposta a votació. Vots a favor de l'aprovació d'aquest conveni? Vots en contra, abstencions, doncs donaríem aquesta proposta preaprovada.